Una gran escultura en forma femenina i rostre semblant a una llebre s'exhibeix des d'avui al Parc de la Mà de Palma. Mira-ho. És obra de l'artista japonesa Leiko Ikemura, que no s'ha volgut perdre la presentació de la seva escultura, la qual ja es va exposar a la galeria Kevenink amb motiu de la passada Nit de l'Art. L'obra, diu l'artista, és una escultura de bronze de grans dimensions que la converteix també en temple, ja que permet oferir refugi als visitants i espectadors. Este es un conjunto. En uno tiene esta naturaleza, feminidad y también, ¿cómo diría yo? O sea, da una esperanza a gente y también podemos estar un ratito aquí.